Gràcies, president. Bé, jo, senyors de Vox, els hi vull reconèixer el mèrit perquè són capaços de tocar un tema que ens preocupa a tot, però fer-ho destil·lant uns aromes d'odi, autoritarisme i manca de respecte als drets humans que comporten, amb independència de qui ho presenti, un radical vot en contra. Jo crec que tots els grups que estem a aquesta cambra són partidaris de, com no pot ser d'una altra forma, de potenciar l'ordre públic, la seguretat dels ciutadans. Vull recordar, per exemple, que en una ciutat com Barcelona, amb 6 anys de mal govern, Colau Collboni ha passat a ser el principal problema amb l'ordre de preocupació dels ciutadans. Però des de Junts per Catalunya creiem que la defensa de l'ordre públic és plenament compatible amb la defensa dels drets fonamentals, sense necessitat d'estigmatitzar cap col·lectiu, sense necessitat de mantenir un discurs d'odi, un discurs autoritari. Per tant, nosaltres votarem en contra de la seva proposta, però anunciem que presentarem una proposta de resolució amb la mateixa finalitat, però plenament respectuosa amb els drets fonamentals. Moltes gràcies.